La 12a edició del curt instant per fi es va poder presentar el passat dissabte al Teatre La Penny. Després d'un any aturats per la pandèmia i després de reprogramar l'acte dues vegades, el curt instant va arribar amb més ganes i força que mai. Una mostra de creació audiovisual al municipi molt necessària per a tots. Per nosaltres aquest curt instant, mantenir-lo, continuar-lo, també és un acte de reivindicació de la necessitat que tenim en aquests moments també de cultura, la necessitat que tenim de crear, d'expressar-nos, també de reflexionar, fins i tot d'interpel·lar-los els uns als altres, en el sentit de compartir opinions, de crear reflexió i en última instància també de trobar-nos i de trobar-nos físicament, no?, en els espais, després potser de tants mesos de virtualitat, jo penso que en la cultura i en l'activisme cultural el fet d'estar en una mateixa sala amb altres persones doncs, té un poder que no, doncs, que no caduca i que és supernecessari. En l'edició d'enguany van ser 11 les persones que van mostrar els seus curtmetratges. Entre Caminos, La herencia de Martí i Flor de Azar són alguns dels títols que es van poder visionar a La Penny. També van comptar amb l'homenatjat cineasta Paco Ruiz, qui va mostrar la seva obra Maria, el reflexe de la lluita per seguir endavant d'una mare amb un fill amb trastorn mental. Tots els participants van rebre un obsequi per la seva participació. No és una exhibició competitiva, és una exhibició que el que ve a fer és mostrar com està el pols, en aquest cas de creació audiovisual al municipi, no? I per tant, doncs, cada any canvia, cada any és diferent, però la idea és que no s'aturi, no? I per això estem aquí i esperem estar aquí l'any vinent que fem la 13a edició, que esperem que no ens porti mala sort, però aquí estarem, la nostra intenció és continuar i que no ens aturi res. Un cop més, el curt instant va més que superar les expectatives de tothom i enguany ho va fer amb una situació sanitària complicada. Aquest festival, com tots els altres festivals culturals que celebren, demostren, per tant, que la cultura és segura.